llamo Juan José Quiles Picazo y estoy desde el 2014. Esta afición me surge porque me gustan mucho las manualidades, siempre he hecho cosas artesanas y por eso estoy haciendo pesebres ahora. Voy a enseñar los pesebres que he hecho desde que estoy. Este, ¿adivinas qué es? El puente de Camprodón, y esto es Benibeque, de Menorca. Invito a la gente, a la mayor, a la joven y a todos y a todas a que vengan, que vean lo que hacemos y que estén con nosotros, porque aquí se pasa muy bien el rato, hay un ambiente buenísimo con los compañeros y vale la pena venir y hacer lo que hacemos. Me llamo Eli. Estamos haciendo un nacimiento, un pesebre esquinero, que es que hace esquina. Nosotros lo vimos porque yo quería hacer pesebres. Mi abuela tiene un vecino que se llama Juan y él hacía pesebres y yo siempre quería hacer. Y entonces yo fui a probar y me gustó. ¿Te dijo Juan dónde podías aprender? Sí, me dijo que aquí podíamos ir niños. Este año hemos buscado porque este año no sabíamos qué hacer y hemos buscado una imagen que era así, una escalera, aquí vamos a hacer montaña, aquí estará el nacimiento aquí dentro y aquí estaremos poniendo el techo. Oye, pues muchas gracias. A ti. Jo sóc la Imma i m'he apuntat aquest any a l'escola de pessebres perquè és una activitat que és molt relaxant, se't passen les hores volant i no en sé gaire, però estic aprenent. És un aprenentatge per si mateix, és una manera d'aprendre a relaxar-te i a pensar en les teves coses mentre que estàs treballant. Hola, bon dia. Soc en Raimon Sanosa, soci de l'agrupació pessebrista de Sant Feliu de Llobregat. Jo vaig incorporar-me a l'agrupació fa uns 12 anys. Mira, la meva afició va començar visitant les exposicions que es feien aquí a Sant Feliu i em cridava molt l'atenció com s'executava tot el pessebrisme, tot el pessebre en si. Aleshores vam veure que hi havia a l'octubre, novembre, una escola de pessebres i ens vam apuntar al meu fill amb l'excusa de jo també poder-m'hi apuntar. I a partir d'aquí, any rere any, ja portem 12 anys. I aquí, tot el que cada any s'ha anat construint el pessebre social, que és el que es posa novament al fons del Palau Falguera, i aquí està repartit en trossos. Tenim l'antiga estació, la font de la plaça de la Vila, el sindicat de pagesos, la Torre del Dimoni, un tros de Montserrat, ermites i esglésies de tot Catalunya, peces... Doncs bé, des de l'agrupació el que sí us animem és com a mínim primer a visitar l'exposició i si realment us agrada el pessebrisme no tingueu por, veniu, apunteu-vos i feu pessebres, sisplau. Moltes gràcies.